Aquest any celebrem 20 anys de Tom de Foc. Aquest any tot és especial. Aquest any tot és una festa. Senyores i senyors, comença el Tom de Foc. Siguin tots aquells que només aporten polseguera als inferns més caliginosos. Déus, més déus, i a més que camàndoles. La meva pell està plena de callositats. T'han de lluitar per res. Estic atrotòlic. Vull que tot estigui disposat per a rebre tants il·lustres convidats al cenacle de la foscor. Tot és quasi a punt per començar amb la gran festa de l'infern. La festa del Satonafi. El cenobi de la foscor penetrant serà la guia per la dotació de la gran lluita final entre el bé i el mal. Descollaré la incertesa, desjugaré tots els ideals, descabellaré a tots aquells que encara estan sota la capa dels déus. Els àngels caiguts s'uneixen a la lluita. Ells poden destruir els 4 elements, els déus i a les deesses. Esteu per la feina i calleu, maleïts obrers de la misèria, putrefactes ambaixadors de la patota. Ni el pedruscall, ni el peduncle, ni cap pedrenyal aturarà aquesta trobada, on decidirem com destruir lo terrenal i lo celestial. Només restarà l'infern pejoratiu i dogmàtic. De covards és mirar com vosaltres feu, sense voler participar de la gran festa. Algú de vosaltres, afèrrims, enemics, té por de les tenebres? Jo no tinc cap por. Soc Nergal, el senyor dels morts, fill de Nenlil i Ninlil. He estat déu del foc i del desert. Els meus poders envaeixen les ments dels més febles d'esperit. Fulmino amb els llamps. Soc follisser i entro quan vull a la fronda
de qualsevol miserable humà. Benvingut, Nergal, i seieu, que tot és a punt. Sento la força de la penombra, destruir el tom de foc i donar pas al paradís de les cendres. Jo també participaré del nou apocalipsis universal. Sí, sóc Samiatza. Estic entre el cel i l'infern. Sóc el cap dels 200 àngels caiguts. Perturbo les inquietuds. Sóc pertinaç i tinc la constància de persuadir a tots aquells que volen seguir el camí contrari de la foscor. Jo tinc el permòdol de tot l'ocult. Jo tinc la pèrfida sensació de resar a tota la insolència que no vol seguir el camí del fet prominent. Em tremolen les parpelles. No noto els metacarpians. Ni tampoc sé si tinc orelles. El fetge el tinc al cervell. El cor perpitella accelerat sota el meu clatell. Les mans tremolen. Dels meus ulls encardins surten sargantanes fètides. Que comenci el tom de la gran festa, amb els lluitadors de la divinitat rabiosa i insolenta. Jo tinc el filaberquí, dotat per acabar amb el foc i la terra, dos elements inútils en el món de la misèria. Els meus 200 àngels caiguts guiaran l'aire i l'aigua al paradís del testimoniatge dels bastards. Allà seran convertits en valerosos estandards del mal. No podran bagassejar fins a assolir la destrucció de tot lo racional. Que surtin les ballarines del coverol, de la mort eterna. Els seus balls plens d'erotisme catastròfic aconseguiran la catalèsia de tots els humans. Això sí que és millor que l'infern. Sento el bufegament de tota la meva bòfia.
Necessito volejar sense fatiga. El meu braser s'escalfa sol. Estic bregós. Noto el brugit de tots els sorolls. El moment més desitjat. La veu del corcó entremaliat. La diva dels inferns. La quimera de la seducció. Indesitjable i tètrica. No! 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 També a les tenebres es produeix la traïció, el rapte, la mutació dels éssers comença. Seran els déus, els 4 elements o la força de tots vosaltres, la gent de la terra. El misteri de la lluita eterna ho pot destruir tot. Agafeu-vos tots les mans, que continuï la festa. Malèfica, què ha passat? Estic encongit. La meva veu no és la meva. Jo sóc tu ets jo. Hem estat mutats. Estic adolorit. Maleïts els déus traïdors que injurien les forces de les tenebres. La diva, ella, tan sols ella, ha pogut actuar en la genètica. No tinc forces i noto com si tots els meus cartílags estiguessin rebentats. I el nostre fill? On és? Què ha passat? Qui l'ha pres? Qui ha conjurat la llei profana de la foscor eterna? Senyor! Nergal és mort! Abatut en el silenci dels ratpenats! No té rautxes! En la seva última revifada tan sols s'hi ha dit ràtzia! Ràtzia! Un incursió en territori enemic! Mutació de cossos! I unes llums que enlluernen el retrat de la reclusió eterna! On està Semiatza? Ell ens pot ajudar amb les seves pòssimes oblongues. Ell ens pot donar l'oval de la forma natural. Senyor, Semiatza està penjada del mastell dels pistings. Han tallat el seu cap i al seu lloc han posat una corona d'espines. Els déus, però com han pogut? Quina màgia han fet? Quin és el truc del poder contra les forces del més enllà de les tenebres? Ella, tan sols ella. Els seus tocaments estaven dotats de verins extrets de la tàfona, aquell oli que fluctua en els cossos quan hi ha turbonada. Oh, Satan! Oh, Lucifer! No deixeu mortificar les nostres esperpèntiques ànimes. Algú s'acosta. M'esborrant a pensar en el judici final. Fill meu, deixeu-la anar! Ni un moviment, ni un sospir, ni un alè, ni les forces del mal poden fer res. Esteu indefensos davant el món dels humils, de la gent de bona voluntat, dels que estimem i ens deixem estimar. Pare, mare, estem atrapats en el món del Nubilun, el conjur del sol i la lluna. Any rere any,
sense treva, voleu acabar amb tots els mons. El poder us ofega. No veieu més llum que la del foc de la vostra podrida sang? Ara què fareu? Res, tan sols esclatar en la ignorància. Necessitem l'escàrpia per abandonar l'esclavatge de la llum eterna. Tan sols l'arrepentiment dels vostres actes pot canviar la situació. Del foc en fareu claror, de la claror en fareu bondat i de la bondat penitència. La força dels 4 elements que tant odieu us pot tornar a la vostra condició normalitzada. Res poden fer els vostres amics, ni diables, ni dracs, ni àngels caiguts, ni Satan, ni Jezebel. El bé, el mal, la lluita eterna de la incongruència universal. Sempre hi pot haver un camí, i aquest està en la nit geltronenca. Del foc dels dracs neix la llegenda. Tan sols el tom de foc pot ser el remei a la vostra inculta insolència. El tom de foc és la festa dels insurrectes. Deixem fer. Si la lluita del bé i el mal és eterna, ja tindrem el moment per aconseguir el regne. Endavant! Aire, foc, aigua i terra! Inculqueu la vostra justícia a les ànimes plenes d'urticària maliciosa, éssers de múvules plenes d'odi, ira i xardor. Entapissaré els paradisos funestos, on manca la llum eterna. L'aire calent mourà la genètica. L'aire fred aconseguirà entaforar els vostres defectes. Mai en un tom de foc hi pot mancar un cabró i una malèfica. L'aigua ennuegarà les vostres vísceres, engrossiran les vostres extremitats. Quedareu presos en la reixa ensangonada dels erudits. Oceans de l'equinoci, mars i rius us portaran a l'airola, on sereu eremites durant un any. Les flames incandescents de la fellonia proclamarà la fecundació de les vostres hormones. El foc etern cremarà en els vostres cervells, fins que la fermentació dels vostres teixits sigui la filació de la vostra descendència. Magma dels minerals migratoris. Les llavors seran sembrades en els vostres matxinosos cossos. Aportaré l'adob de la mare terra i de la vostra morbositat en faré morfina. Per calmar la mutació de les vostres pells, dels vostres músculs i de la vostra intel·ligència. Ai! No! Ai! No! Ai! Què passa? Què és això? No! Des del molt llapidós em regna tota la malesa, que neix en forma de neòfita foscor. Xuclarem el nèctar infernal de la rauxa posesa que germina del brot. Un crit a la lluita eterna. Que comenci el tom de foc!